Aquesta setmana hem coneixut les mesures que planteja el Pla de reobertura de les activitats presentat per a la Generalitat de Catalunya. Com a ben sabets, el Consell Generau d'Aran aquests dies ha mostrat la seva preocupació, el seu malestar a l'acabat d'arribar a la Generalitat de Catalunya, preocupació per l'impacte que aquestes mesures podrien haver al nostre territori i també malestar perquè el Consell Generau d'Aran i la Val d'Aran no ha participat d'aquestes decisions i no ha estat tinguda en compte. Com se presenten aquests plans, semblaria que les restriccions de mobilitat se llevaran el 21 de desembre, en aquella anomenada la 3a fase, també quan les donades epidemiològiques siguin bones. En aquest sens, vull especial incís en què cal emetre la màxima prudència i la màxima responsabilitat, també en Aran, especialment en Aran, en que aquestes donades que hem actualment siguin reduïdes. Una de les mesures que planteja aquest pla, que explicaven en la roda de premsa els representants de la Generalitat, i que se puguen enviar a terme restriccions asimètriques, és a dir, que afecten a un determinat territori si les donades epidemiològiques, com a dic, d'aquest territori no són bones. En aquest sens, vull insistir en que la prioritat en aquests moments és la prioritat sanitària, la prioritat de contenir el virus. I per això, que en la Val d'Aran, sabets que en les darreres setmanes hem comunicat força casos positius. Avui hem de lamentar el trasllat d'una persona ingressada en l'Hospital Val d'Aran en Taraúzi, en Lleida. Per tant, la nostra situació, tot i que controlada, és complexa. Les nostres donades són força altes. I per això que de besuny repetisqui apel·lar a la responsabilitat i a la prudència individual de la ciutadania de la Val d'Aran en que aquestes donades baixen, perquè si no, això que pot passar i que metegam en perill la temporada turística d'hivern en la Val d'Aran. Sabi que hem tot i cansadi, que hi ha cansament, que hi ha frustració i que hi ha preocupació perquè són força mesos de restriccions. Tot un vos demani és que arribar a aquesta demanda a la ciutadania aranesa de que es campi un darrer esforç en poder afrontar aquesta temporada d'hivern amb certes garanties. Força gràcies a tots i ànims.